Bona tarda. Continua a l'Audiència Nacional el judici contra l'exregidor David Gómez. Avui s'ha pogut escoltar el testimoni d'alguns dels empresaris i responsables municipals de diferents àrees en vinculació amb les obres que s'haurien contractat fa més d'una dècada de manera il·legal, motiu pel qual Gómez és a la banqueta dels acusats al costat d'una desena d'empresaris. Tant el Ministeri Fiscal com l'acusació i els advocats de la defensa han indagat sobre com s'haurien pagat aquelles obres, si s'haurien fet traspassos monetaris entre àrees per poder-les costejar i qui era el responsable de la contractació de les obres, que en alguns casos no es corresponien amb allò que indicaven les factures que arribaven a l'interventor municipal. L'aleshores tinent d'alcalde de Territori i Seguretat, Miguel Jurado, ha explicat que va intervenir en la paralització d'algunes d'aquelles actuacions. També ha explicat que en algunes de les obres no coincidia la informació que donava l'exregidor Gómez, acusat de prevaricació, i la situació que Jurado s'hauria trobat al lloc en qüestió. Combinamos al señor David Gómez, que al día siguiente decía que no se hacían obras, si hiciese con la llave no se abriese, comprobamos que hacía obra y efectivamente ordenamos también su precinto. ¿Qué les dijo el señor David Gómez cuando le pidieron estas llaves? Allí no se estaban haciendo ninguna obras. En casos de urgencia, coger el dinero de otro departamento, de otra concejalía. No, no va así. Mire, cuando hay un estado de emergencia, se hace el encargo, se compran los materiales y después se justifica, pero es en el caso de emergencias cuando hay un decreto. I al judici d'avui també ha estat interrogat qui era gerent de l'Institut Municipal de Serveis Personals. Ha explicat que en cas d'obres menors, les empreses es triaven per part dels tècnics i que Gómez s'hauria trobat amb alguns empresaris. D'altra banda, l'aleshores cap de manteniment d'edificis municipals ha parlat de com algunes informacions de les factures no es corresponien amb la realitat que van haver d'inspeccionar per ordre de l'interventor municipal. El tema de contractació menor, el protocol estava amb l'institut, doncs treballaven una mitja, habitualment, entre mitja dotzena, una dotzena d'empreses que es coneixien, que coneixien els tècnics en aquestes empreses. El senyor David Gómez va visitar algunes obres amb algunes empreses. El interventor municipal, el senyor Julián Álamo, nos requirió para que le explicáramos una serie de facturas de empresas que estaban empezando a llegar y nos preguntó qué estábamos haciendo. Entonces nosotros, sorprendidos, los dos, él y yo, el cap de departamento y yo, le dijimos que nosotros no habíamos hecho ningún tipo de intervención que respaldara esas facturas. El secretariat gitano de Catalunya lamenta que la repercussió mediàtica de les agressions sexuals comeses per menors a Badalona estigui estigmatitzant, segons afirmen, el col·lectiu i el barri de Sant Roc. Respecte a les declaracions als mitjans d'un patriarca del barri, que ha assegurat que es desterraran durant l'estiu els menors presumptament implicats en els fets, creuen que es tracta d'un mecanisme per calmar la situació semblant a una mediació. El col·lectiu reivindica l'educació com a eina de transformació i prevenció. El secretariat gitano de Catalunya està treballant a Badalona des de fa més de 10 anys, en programes educatius i d'orientació sociolaboral, on treballen en l'acompanyament a infants i joves. Miguel Jiménez, responsable d'educació del secretariat, remarca la importància de la prevenció, l'educació i de fer un seguiment d'aquests menors. Òbviament, quan passen les situacions s'ha d'actuar i acompanyar, no?, tant a la víctima, també als agressors, perquè aquests nens, recordem que també són menors, i sobretot la prevenció, no? I jo crec que una eina molt important per prevenir totes aquestes situacions és l'educació. És part important per la cohesió social, de la ciutadania i del desenvolupament de la persona. Al barri de Sant Roc hi ha un alt percentatge d'absentisme escolar, un problema que el secretariat atribueix, entre altres coses, a la falta de vinculació amb els centres educatius, de suports i a la pobresa. De fet, gairebé el 86% de les famílies gitanes es troben en situació de pobresa, segons l'informe Arepo. Des del secretariat gitano de Catalunya es treballa per prevenir aquest absentisme escolar amb un programa d'acompanyament individual que va des de la primària fins a quart d'ESO. Una orientació educativa individualitzada que també té la seva part grupal i la seva part comunitària, on treballes amb els centres educatius, amb la família i amb l'alumnat. I això el que fa és que aconsegueix que, per exemple, a nivell
de dades, és veritat que són dades aproximades perquè no hi ha cens de població gitana, però actualment hi ha un 70% d'alumnat gitano que no gradua en secundària, que abandona. L'entitat afirma que hi ha un 70% d'alumnat gitano que abandona els estudis a l'ESO, sobretot les noies, assegurant que, per contra, quan hi ha recursos i un acompanyament, s'assoleix el 90% de graduacions a l'ESO i es continua estudiant. I parlem ara de la Federació d'Associacions Veïnals de Badalona, que ha traslladat al nou equip de govern les mesures prioritàries per la ciutat. Temes claus com la necessitat de convocar el Consell de Seguretat, Convivència i Civisme, tractar el futur de l'autopista C31 o la mobilitat urbana de la ciutat han estat alguns dels temes que els representants veïnals han explicat a l'alcalde Xavier García Albiol en una trobada aquest dimecres. Des d'ambdues parts coincideixen que és imprescindible la complicitat i la tasca conjunta tant de govern com d'entitats per fer avançar la ciutat. De fet, l'alcalde ha destacat que la trobada s'hagi celebrat en els pocs dies que porta al capdavant de l'executiu. Tota una declaració d'intencions, diu, que mostra la voluntat i el compromís d'aquest mandat amb la ciutat. L'alcalde Xavier García Albiol i Julio Molina, president de la FAP, han assegurat que es troben en la mateixa pàgina pel que fa a les prioritats de Badalona. Han incidit especialment en la inversió als barris, és a dir, conèixer la realitat més propera del municipi per poder invertir en millores per a tots els veïns. Sobretot les prioritats són que dignificar aquells barris, especialment que en aquests moments ho estan passant pitjor per un problema de desestructuració social, problemes econòmics, problemes socials, i aquí doncs hi ha una plena coincidència. I jo també sóc conscient que perquè les associacions puguin fer bé la feina, doncs necessiten disposar de recursos per poder-ho fer, i les diferents circumstàncies que ha hagut en els últims temps tampoc no els hi ha facilitat. Hem insistit molt i continuarem insistint molt que per fer ciutat s'ha de fer barri, per tant aquesta mirada de barri que nosaltres diem, no, tindre aquesta mirada de barri és fonamental. Al barri som els veïns i les veïnes, no? I per tant també som els comerciants i tenim que tenir neteja als barris i tenim que tot allò que fa falta, no? Per tant, una mirada de barri i fent barri i fent ciutat, no? Aquesta ha estat una primera presa de contacte, però han confirmat que després de l'estiu es tornaran a trobar per posar fil a l'agulla i d'aquesta manera que els projectes avancin al ritme que pertoqui. I passem ara a altres qüestions. Les entitats badalonines Stop Mare Mortum i Badalona Acull han comparegut aquest dimecres a la sessió de la Comissió de Drets Socials del Parlament per defensar que reguli l'empadronament a tothom i que els municipis no impedeixin aquest dret. Proposen que s'inclogui en la proposició de llei per fer front al sensellarisme, l'ús del domicili fictici o mesures de transparència per la gestió municipal del padró. La compareixença ha estat sol·licitada pel grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Un Nou Cicle per Guanyar, presidida per Dolors Sabater. Les persones que no tenen accés al padró estan condemnades a la precarietat. Així de contundent s'han mostrat des de Stop Mare Mortum i Badalona Acull. Alerten que la situació de les persones sense padró fa que no existeixin efectes administratius. Denuncien l'incompliment de la normativa vigent per empadronar la ciutadania per part d'una quarantena de municipis catalans. Que existeix racisme institucional, agorofòbia i violència burocràtica, argumentant que no es pot empadronar a tothom o que si s'empadrona sense un domicili fix vindrà tothom al municipi, com si el padró fos un premi. Com pretenem gestionar serveis municipals i planificar polítiques municipals si no sabem ni quantes persones viuen al municipi? En aquest sentit, han suggerit a la comissió un seguit de mesures a tenir en compte perquè s'incorporin a la nova llei que s'està tramitant al Parlament. Demanen que es garanteixi l'empadronament a tots aquells que ho necessitin a través de l'ús d'un domicili fictici, que s'insti els ajuntaments a treballar de forma àgil i transparent o bé que la llei no discrimini persones en situació irregular, que ho facin, a més, a través d'un protocol comú. Pot fer la vida més digna de moltes de les persones que viuen en precarietat si finalment es fan els passos per garantir l'accés al padró, tal com marca la normativa, independentment de la seva situació administrativa. Si no és així, hi perd la societat catalana, creant guetos i expulsant a les persones d'un municipi a l'altre per falta d'accés a l'habitatge i a la impossibilitat de complir amb l'obligació d'empadronar-se, i perden també els municipis. La diputada Dolors Sabater s'ha compromès a treballar per fer possible el que reclamen les entitats. També ha denunciat la gestió del padró, destacant que és un dels exemples clars de lleis fetes que a la realitat no es compleixen. Ens heu fet una petició molt concreta que
té sentit que es faci aquí en seu de la Comissió de Drets Socials, que és què pot fer el Parlament o instants a que el Parlament fem alguna cosa perquè d'una vegada per totes els ajuntaments deixin d'incomplir aquest deure. En aquest sentit, Sabater assegura com d'important és apropar al Parlament aquesta realitat que sovint diu queda allunyada. Les entitats han tancat la sessió defensant el dret a la migració de totes les persones, un fet que asseguren anirà en augment a causa del canvi climàtic. I passem ara a l'àmbit de la salut. El 2050 la meitat de la població tindrà una al·lèrgia. Serà un 20% més de la prevalència actual de les al·lèrgies i darrere d'aquest increment estaria, segons els experts, el canvi climàtic. Aquesta en la que ens trobem és la Setmana Mundial de l'Al·lèrgia i l'Hospital Germans Trias i Pujol s'ha convertit en el primer hospital català reconegut a l'estat espanyol per l'excel·lència de la seva unitat d'immunoteràpia contra les al·lèrgies. La immunoteràpia consisteix en administrar diferents dosis en el pacient fins a aconseguir que el seu cos toleri l'al·lèrgia que té. Es pot aplicar a la majoria de persones amb al·lèrgies respiratòries, com ara asma o rinitis, les més prevalents, i permet millorar la qualitat de vida dels pacients. I és que, segons estudis recents, aquestes patologies, tot i no ser greus, afecten la qualitat de vida i la salut mental dels malalts. El dia a dia estar contínuament moquejant a la feina, en reunions, a l'escola, és algo que t'afecta. Vull dir, sí, és veritat, és una cosa que no és greu, però és una cosa que afecta moltíssim. De fet, quan es fan estudis de qualitat de vida, diu que la rinitis és una de les patologies que més afecta el dia a dia, a més afecta a nens, a adolescents i a gent jove també. Vull dir que no és una tonteria. En l'actualitat, el 30% de la població té alguna al·lèrgia. El percentatge arribarà al 50% en 30 anys. I segons estudis recents, el canvi climàtic és un dels causants d'aquest increment. Un dels motius és que les temporades de pol·len s'estan allargant. És més causa de l'ambient a nivell del canvi climàtic que no potser el tema aquest de la higiene. I que en els països doncs, més desenvolupats, més industrialitzats, no? I a nivell més urbà, sí que veiem que hi ha més predisposició a patir al·lèrgia. Els pol·lens són molt més agressius quan estan en un medi urbà. El de Can Ruti és l'únic hospital català en rebre la catalogació d'unitat d'excel·lència i la converteix en referent per a l'administració d'immunoteràpia. El reconeixement arriba durant la Setmana Mundial de l'Al·lèrgia i l'Hospital Germans Trias ha instal·lat una taula on durant aquest dijous s'han realitzat més d'un centenar de proves d'al·lèrgies respiratòries entre treballadors i visitants del centre. Els actors badalonins Rosa Gamit i Joan Arquer pujant sobre l'escenari del Teatre La Biblioteca de Barcelona en l'adaptació del clàssic Coralina, la serventa amorosa, dirigida per Oriol Brogi. Una comèdia escrita al segle XVIII que podria considerar-se feminista en l'època i que es representa amb una escenografia pràcticament inexistent. L'obra de teatre té els ingredients clàssics de la comèdia de l'art, una història entre senyors i criats, amb complicacions amoroses i complots que portaran a situacions embolicades a banda d'una crítica social a la rereguarda. La Coralina és una serventa alegre i divertida de la mansió Ottavio. La Beatrice, interpretada per Rosa Gamiz, és tot el contrari. És el personatge fosc i maquiavèlic, l'antagonista de la història. L'actriu badalonina admet que es tracta d'una peça teatral que suposa un repte diari, però que el procés per arribar al resultat final és molt gratificant. Com a actors et permet trobar tornar a l'estructura aquesta bàsica que té la comèdia en el teatre, no? I això és molt bonic de fer també, perquè en el fons és una cosa bastant senzilla, però al mateix temps difícil, no? De trobar el punt aquest d'equilibri just del personatge, sobretot en els personatges com el meu, que és molt cap enfora, no? Trobar aquesta línia del mig que sigui intensa però que no et passis a l'hora, bueno, tot això és el que hem treballat amb l'Oriol als assajos. L'obra, escrita pel dramaturg Carlo Goldoni l'any 1750, posa en valor els personatges femenins i els hi dona una rellevància poc freqüent a l'època. És per això que molts han catalogat aquesta proposta com a feminista. El badaloní Joan Arquer, que interpreta el personatge de l'Arlequino, considera que era un enfocament atrevit pel segle XVIII, però que tot i així, avui en dia, queda desfasat. Si tinguéssim la capacitat de mirar-ho amb ulls de l'època, del segle XVIII, probablement sí que es podria considerar feminista, perquè ja trencar la idea de comèdia de l'art clàssica,
com donar-li també un paper protagonista que fa alçar la veu i que contradiu les normes de la burgesia de l'època i, a més, dona a entendre que l'empoderament de les dones és més útil perquè funcioni una casa i una societat que defugir aquesta responsabilitat. Mirat a ulls d'ara, ens quedaria curt. Probablement en llocs seguiríem igual, però vull pensar que ens quedaria curt per les discussions que estem tenint avui en dia. L'obra estarà en la cartellera teatral barcelonina fins al 28 de juliol. Però ara, per passar l'estona, no sé, per parlar... I parlem ara d'Elio Quiroga, que serà el convidat del Creepshow Festival. El Festival de Terror i Fantàstic de Badalona estrena en aquesta 17a edició una nova secció, La meva primera vegada. Una secció on el Creepshow vol portar-nos les òperes primes de directors ja consagrats. Quiroga portarà al Círcul Fotos una cinta de l'any 1996. No te puedo tocar. Ya no me dejas ni besarte. Coño, necesito tu cuerpo. Fotos d'Elio Quiroga és una rara avis, una de les cintes de culte del cinema de gènere espanyol. Va rebre el premi al millor guió i una menció especial del jurat al Festival de Sitges. I el 8 de juliol es podrà veure en pantalla gran al Círcul dins del Creepshow Festival. És una de les novetats del Festival de Gènere de Fantàstic i Terror de Badalona, amb la qual vol homenatjar a directors consagrats a partir de les seves primeres obres. A banda de la projecció de la pel·lícula, el festival tindrà el seu director, Elio Quiroga, que farà una xerrada. Creepshow Festival va desgranant d'aquesta manera la programació de la 17a edició d'enguany. El festival projectarà més d'una trentena de curtmetratges internacionals procedents de prop d'una quarantena de països. Produccions multipremiades com la noruega Tislibu o la nord-americana Virgil, millor curt, el Cannes Short Film. També manté la sessió asiàtica i la juvenil, que aquest any tornarà a comptar amb una sessió de maquillatge d'efectes especials per als més joves. I les veus de la Coral del Círcul de Badalona van ressonar ahir pels carrers del centre amb motiu del Dia Europeu de la Música, jornada per la qual van preparar una actuació amb diferents concerts. Una iniciativa que és el segon any que la fan i que és diferent perquè deixen enrere l'escenari on canten normalment i surten al carrer a compartir la música amb la gent. El vestíbul de l'estació de Pompeu Fabra ha estat el primer lloc on han encetat el seu repertori. Tot seguit han portat les seves versions a capella a la plaça de la Vila, al carrer Canonge Baranera, davant del Teatre Zorrilla i, finalment, al Racó d'en Gual. Un total de 3 cançons per cadascuna de les parades que han anat practicant durant tot l'any. Des de la Coral s'han mostrat motivats davant actuacions d'aquest tipus, ja que trenquen amb la rutina i connecten amb la gent. És trencar una mica amb el que fem nosaltres, que estem acostumats doncs, llocs més formals, no? I aquí doncs, trenquem amb tot, estem més a prop del públic, treballem doncs, la nostra pròpia vergonya, d'estar en un espai així de cop fer callar tothom i estem cantant nosaltres. No? És una impressió, és una connexió amb la gent del carrer, veus realment la resposta que et donen a el que estàs cantant i la veritat és que motiva bastant. La gran majoria de les persones que han passat per davant de l'actuació s'han parat sorpreses a mirar i escoltar i moltes d'elles no han dubtat a treure el mòbil i gravar les cançons. I obrim la plana esportiva amb l'alè pivot del Joventut, Vladimir Brodzianski, que ha renovat per la penya per 2 temporades més. Brodzianski va arribar en el mercat d'hivern procedent del Partizan de Belgrat per cobrir la baixa de William Howard. I tot i que en un inici va generar molts dubtes, en el tram final de la temporada ha donat un gran rendiment, sobretot en el play-off i més concretament en l'eliminatòria als quarts de final contra el Baskonia, quan va fer 17 punts i 5 rebots de mitjana. L'eslovac renova així, doncs, fins al 2025, en la que és la seva segona etapa com a verd i negre després de la disputa entre el 2020 i el 2022 i en la qual s'havia convertit en un dels jugadors referents ofensius per bat Carles Duran, amb un 46% en encert des del triple, sens dubte una de les millors estadístiques de tota la Lliga CB. Amb la marxa de Simon Birgander, urgia assegurar-se bons jugadors pel joc interior verd i negre. I en aquest sentit, Brodzianski es considera des del club un reforç de luxe. I almenys un soci del Club de Futbol Badalona, que compta amb una minoria d'accions de la societat i que de moment es vol mantenir en l'anonimat, ha presentat una demanda al club amb la intenció d'obtenir més informació sobre l'absorció de la Unió Esportiva Costa Brava.
Aquest soci ha confirmat a Badalona Comunicació que ha presentat una demanda en el jutjat mercantil de Badalona perquè no està d'acord amb alguns dels punts que s'han emprat a l'hora de dur a terme el procés d'absorció entre el Club Escapulat i el Badalona Futur, l'ex Costa Brava. També demana més dades de com s'ha dut a terme el procés, ja que considera que no se'ls ha facilitat tota la informació que com a socis accionistes haurien de tenir. I continuem amb futbol, en aquest cas, però amb futbol sala. La Mar González, que és una jugadora badalonina que als seus 16 anys ja acumula dos títols de campiona d'Espanya i un de campiona de Catalunya. El somni d'aquesta jove és poder arribar el més amunt possible en el món del futbol sala. Amb només 16 anys, és una autèntica referent en el futbol sala femení. Actualment milita en el futsal Mataró, conjunt on va arribar procedent del futsal Iris de Badalona. Mar ha progressat de tal manera que durant aquest any 2023 ja ha aconseguit proclamar-se per segon cop campiona d'Espanya amb la selecció catalana, on és indiscutible, i recentment també ha assolit amb el seu club el campionat de Catalunya. He tingut una família que m'ha recolzat i que, per sort, han fet mil coses perquè jo pogués fer el meu somni realitat i bueno, llavors no ha sigut cap mena de dificultat per mi començar en el futbol. Ha sigut al revés, més fàcil que qualsevol altra cosa. Mar vol dedicar-se en el futur al futbol sala i espera que cada cop aquest esport tingui més ressò. M'agradaria dedicar-m'hi a això. Ja no jugar en un lloc o en l'altre, sinó poder arribar a dedicar-me a això. El que és segur és que amb la seva constància i maduresa, Mar González té tots els números de convertir-se en un referent en el futbol sala femení. I avui acabem l'informatiu amb el clip estrenat aquesta passada nit del grup Los Buhos i Juan Magán. La cançó s'ha presentat sota el títol El món de veritat, on es pot sentir el badaloní cantant en català per primera vegada. Amb aquest clip musical marxem. Gràcies per la seva atenció. Bona tarda. Mai no, mai vaig sentir les coses com les tinc. El cor, la llum, no em deixa veure el cim. Tinc la mirada posada en conquistar-te i ara tot és que res m'agrada. Si no parla de tu, de coses que sé que em posaria tonto, ensenya'm les teves cartes i juguem a fer-ho tot mal, tot mal, tot mal. Però mai jo et faré cap mal, cap mal, mal. M'agrada que hem intercanviat i els cors de matinada que ens fem d'amagat. De veure els dos la lluna, cadascú al seu terrat. Veiem-nos ja d'una en el món de veritat.